Maru! Sí. Et demostraré com s'utilitza una autèntica eina. T'he dit que el meu esperit és un gran amic. Ets repugnant. Basson, concedeix-me l'esperit. Amida Maru! Concedeix-me l'esperit! Fusió d'ànimes. Què dimonis passa aquí? Ha començat la batalla entre dos xamans. Xaman? Algo desconegut per mi està a punt de començar. Tinc por, però ho vull veure. Vull veure com és una batalla entre xamans. Oh! Hi ha massa impuresa en aquest món. Jo el purificaré. Estic escollit per ser el rei. Només és necessari un xaman com jo. Tu pots anar-te'n a l'infern. No marxaré, això no m'agrada gens. Què dimonis està passant? Jo mai havia vist res així. Això és molt raro, puc percebre altes energies que els ajuden. Ah! Oh! Basson! Xuca mai! No podrà amb aquest noi. Això no és res. Si no ho podem esquivar, atacarem fins a vèncer. Ha parat un dels meus atacs més temibles. No subestimis el poder d'un jove anomenat Joe Sakura. Ja m'he cansat d'aquest joc. És un joc? Què vols dir amb això? Basson! Possessió al 100%! Mort! Estàs bé? Què dimonis ha estat això? T'enviaré a l'altre món amb el teu enemic. Què et sembla? Xuca mai! El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que no em